L'arxipèlag de Cabrera es declarà parc nacional l'any 1991. Va ser el primer parc nacional marítimo-terrestre de l'estat espanyol. Més d'un 87% de la superfície protegida correspon als fons marins, on es troben alguns dels principals valors ecològics d'aquest espai natural. Així, doncs, una de les tasques prioritàries des dels inicis de la gestió del parc va ser la regulació de la pesca, que es permesa només als pescadors d'arts menors de les confraries properes a Cabrera. El Pla de Pesca és el document legal fonamental, el més important d'ordenació i de gestió dels recursos pesquers del parc. La pesca professional és l'única activitat extractiva que està permesa dins el Parc Nacional i a la vegada, diguéssim, per aquesta singularitat estem obligats a ordenar-la i gestionar-la d'una forma correcta per tal de garantir que l'ús pesquer del parc no posi en compromís la conservació de les espècies de peixos, de la biodiversitat marina del parc. El Pla de Pesca, per una banda, el que va fer és establir unes regulacions generals a Cabrera en termes de qui pot pescar, quan se pot pescar, quins ormejos de pesca se poden fer servir, durant quant de temps i quines àrees se pot pescar i quines àrees no, quines àrees han quedat reservades o protegides com a reserva integral en les quals no se pot pescar en absolut. A més de la vigilància i el control de la legalitat, els gestors del parc impulsen campanyes de seguiment de les poblacions de peixos per conèixer i valorar els efectes de la pesca. El Pla de Pesca ens obliga, entre cometes, a fer un seguiment, per una banda, de l'activitat pesquera, per saber com se fa, si se fa de forma correcta i d'acord amb les regulacions establertes pel propi parc, i per una altra banda, dels recursos pesquers. És a dir, hem de mirar com pesquen els pescadors, si ho fan bé, però també hem de mirar com estan els recursos pesquers del parc, com estan les espècies diana de la pesca professional, per saber si la pressió pesquera a la que estan sotmeses és inferior a la que podrien teòricament assolir, si és correcta o si estem sobrepescant. Perquè d'aquesta forma fem el que se diu una gestió adaptativa, és a dir, podem modificar el nivell de pressió sobre els recursos pesquers en funció dels resultats del seguiment que estem fent. Se contracta un equip de biòlegs marins especialitzats en recursos pesquers, especialitzats en peixos i amb molta experiència en aquest tipus de seguiment. I se fan transectes lineals sobre fondos rocosos, bàsicament, recomptant el número d'espècies que es detecten i les talles d'aquestes espècies. I a partir d'aquí, aplicant uns índexs numèrics i matemàtics, se pot tenir una avaluació de la densitat de la població per cada una d'aquestes espècies. Un equip de biòlegs marins realitza normalment durant l'estiu la feina de camp. La feina que estem desenvolupant a Cabrera té dos objectius principals. Un d'ells és constatar el que es coneix com a efecte reserva, és a dir, la recuperació de les poblacions naturals quan deixen de ser explotades a les zones on no està permesa la pesca. L'altre objectiu és determinar si és compatible amb la conservació, és a dir, si és sostenible el manteniment de la pesca professional d'arts menors a uns determinats àmbits del Parc Nacional. La part més important del seu treball es desenvolupa sota l'aigua. Cada unitat de cens consisteix en un recorregut de 50 metres que se determina gràcies a que el submarinista que va davant va mullant una cinta mètrica de 50 metres de longitud, durant el qual va comptant i estimant la talla de tots els peixos que se troba amb un ample de 5 metres. De cada parella de submarinistes, el segon va revisant totes aquelles encletxes, baumes i forats de baix les roques on se poden amagar determinats peixos o determinades espècies que el primer submarinista no ha vist perquè neda per damunt del fons. Això permet que al cap de recorregut se puguin fer una sèrie de càlculs per determinar
Primer, a partir de la talla, el pes de cada individu i després el pes total de cada una de les espècies representades en aquella àrea determinada. A partir de les dades se'ls dona un tractament estadístic, és a dir, se fan uns càlculs determinats i el resultat final per cada una de les àrees permet comparar amb altres àrees i amb altres anys en què s'ha fet l'estudi, i això a la vegada permet comparar les àrees en què està permesa la pesca amb les àrees que són de protecció integral, inclús àrees en què es permet el busseig i amb altres àrees en què no se permet. És a dir, se pot fer una comparació espaial i una comparació temporal. Una vegada finalitza cada campanya, la feina d'anàlisi de dades segueix a les oficines. La feina de camp, que és la més interessant des del punt de vista lúdic, necessita complementar-se després amb un tractament estadístic de totes les dades i una anàlisi comparant els resultats obtinguts amb altres factors ambientals que se registren durant la feina de camp, com per exemple la rugositat dels fons, el tipus de comunitat bentònica que s'hi troba, la pendent, l'exposició, el sonatge. La tasca dels tècnics està aportant dades molt importants per avaluar els efectes de la pesca sobre la fauna marina. També ha permès valorar els beneficis que porta la protecció dels fons marins per a l'activitat pesquera. El projecte Biomex acaba de publicar, com a darrer exemple, un estudi sobre l'exportació de biomassa des d'una sèrie de 5 àrees marines protegides del Mediterrani, de les quals una d'elles era Cabrera, i han demostrat que les àrees marines protegides, o aquestes 5 àrees marines protegides, exporten biomassa de forma neta, de forma positiva, cap a l'exterior, perquè s'ha trobat que una sèrie d'indicadors, com per exemple la distribució dels pescadors al voltant de la zona protegida, se correlaciona perfectament amb aquest efecte. És a dir, hi ha més pescadors que pesquen a prop de la reserva que fora de la reserva. Per tant, les reserves marines, com a mínim en determinats casos, sí que estan servint no només com una àrea de protecció per les espècies de peixos objecte de la pesca professional, sinó també com una àrea que serveix per millorar les condicions de la pesca al voltant d'on se localitza. El seguiment de les poblacions de peixos al Parc Nacional de Cabrera està posant en evidència que aquí, com passa també a les reserves marines, protegir la mà no només és beneficiós pels ecosistemes, sinó també per l'economia de la comarca. Recorda, el 87% de la superfície protegida del Parc Nacional de Cabrera correspon als fons marins. La pesca és permesa únicament als professionals d'arts menors de la comarca. El parc realitza un seguiment dels efectes de l'activitat pesquera sobre les poblacions de peixos. Protegir la mà és beneficiós per la fauna i per als pescadors.